O llegir, altres escrivien, altres pensaven, altres reien, però sí que hi ha temes molt actuals, com són els temes. Som incapaç de deixar-ho, de deixar separar, covardia també en aquella persona. I amb això m'agradaria veure que amb què t'has inspirat per recrear tot aquest... Sempre punt, no?, per sortir. Llavors no vaig conformar. Aquella cosa que ja tan manida la volia expressar d'una manera... Com per exemple, els humans, els que s'anomenen.